Hola a tots i totes, benvinguts a Fem Esport, benvinguts al seu programa d'informació esportiva. Avui anem a parlar sobretot de la deuca nocturna, que és este dissabte, a partir de les 9, per la platja de Gandia i si Memorial Toni Herreros. En uns minuts estaran amb nosaltres el president del Club Atletisme Saforteica, Vicent Boscà, i la seva gerent també, Lídia Balada, el Club Saforteica, que ja saben que és el club organitzador d'esta deuca nocturna en la seva 11a edició. Seran uns minuts i ja xerrarà amb ells, però abans contar-los que tenim notícies també de la resta dels esports. En bàsquet, ahir renovava Alejandro Vera, el pívot de l'Unispel Bàsquet Gandia, que viurà amb esta que entra la quarta temporada en el conjunt Gandia i, per tant, continuarà sent segur una peça fonamental en l'esquema d'Alejandro Mesa, que, per cert, com ja saben i els hem contat, també està renovat. Va renovar fa uns dies també, recordem, Joan Hernández, capità i base de l'Units pel Bàsquet Gandia. Ja tenim ahir els dos capitans renovats. També sisena temporada de Joan Hernández en les files del conjunt de Gandia, en l'Units pel Bàsquet Gandia. Sisena temporada, esta que està a punt de començar en els propers mesos. I avui hem conegut una nova renovació, la de Jovi Merencio, quarta temporada del jugador de Torrenta Gandia, de l'escolta, o Aler, sobretot escolta de l'Unispel Bàsquet Gandia. Quarta temporada, va fer 150 partits en la fase d'ascens i en esta temporada propera segur que ens farà molts més defensant la camiseta gandiana. Així pues, tres renovacions ja, Joan, Vera i Jovi, més la de l'entrenador, i també podem confirmar-vos que, per exemple, Manu Herrera també està renovat, però falta que siga oficial per part de l'Units pel Bàsquet Gandia. La Triple J, que està a tope treballant de valent per a reforçar quant abans, o mantindre el bloc quant abans, i en quant acabi això, reforçar el conjunt per a buscar els objectius d'esta temporada 2023-2024. I amb això anem a parlar de la deuca nocturna. I com els dèiem, avui tenim aquest tema principal de la deuca nocturna que té lloc este dissabte a les 9 de la nit en la platja, ara us contarem més detalls, i que demà tanca les seues inscripcions i, per tant, bueno, este apretonet final hem de donar-los entre tots i totes. I per a parlar d'esta deuca nocturna, precisament portem els màxims representants del Club Atletisme Saforteica, que és el club organitzador. En primer lloc, Vicent Boscà, president, molt bon dia. Molt bon dia, Marc. Gràcies per portar-nos, com sempre. Tot bé? Tot de meravella. Però ara sí, no? Enguany jo crec que és dels anys que més tranquils estem. A veure. No, pues això és boníssima senyal. També estan nosaltres Lídia Balada, que és la gerent del club. Molt bon dia, també. Molt bon dia. Estàs preparada? Clar que sí. Una cosa és preparada jo i altra és la cursa, però sí, sí, sí. La deuca està preparada. Bueno, jo volia preguntar-vos per això com està. Queden, res, 4 dies, no? Per a que siga la deuca nocturna. I, pues això, com està ja tot engestit? La veritat és que bé, està, ja és una carrera que tenim per mà, és molt còmoda, és algo molt espectacular. Com sempre dic jo, pareix que siga l'inici de l'estiu, comença ja, pareix que acaba, és com el col·le dels xiquets. Ja comença l'estiu, és per a fer festa. Este any torna a estar dins del circuit de curses populars de Diputació, el 24 circuit ja, este any. I amb novetats, tant amb el recorregut, amb la homologació d'aquest recorregut per la Federació Espanyola i la inclusió també, clar, en el calendari nacional i en el calendari autonòmic. Clar, això m'imagino que ajuda, no?, a que la gent també s'inscriga, tant a estar dins de la Diputació, del circuit de Diputació... Sobretot el circuit homologat. Clar, ser homologat, m'imagino que és molt important per a la gent que després vulgui utilitzar aquesta marca per a altres proves. Nosaltres ja feia 3 anys que no estava homologat per les obres, perquè no estàvem per la pandèmia, i al final, ja com l'homologació ja va finalitzar, la que teníem, crec que ens quedava un any, però com el circuit l'havien canviat, van decidir canviar-lo. Però entonces lo que van fer va ser apostar per un circuit duradero, molt més ràpid, pla completament, per a dir-te un exemple, només té 12 curves, de les quals 2 o 3 són en rotondes, que pràcticament no es curva, és a dir, que és un circuit totalment llarg, llis i molt ràpid. Van fer l'homologació, que per cert es van tirar tot el dia fent l'homologació, perquè és una cosa curiosa, i al final van decidir que
crec que ho hem acertat. I si irem el recorregut, si vols que ho comentem, sí. El recorregut ix de la platja de l'Hotel Sant Lluís, més o menys, i no va a buscar el carrer La Pau, sinó que enguany ixirem cara a l'Hotel Bairén, i en l'Hotel Bairén pegarem la primera volta, tornarem a passar per meta, per darrere, per el Clot de la Moto, carrer La Pau, tornem a entrar en primera línia, i ahir ja, a l'altura del Burger King Vidal, trenquem a l'esquerra, i anem a buscar Clot de la Moto fins al final. És a dir, que es converteix en una llarga, està al carrer on està Rústiques. Ribera Baixa. Ribera Baixa. Ahir peguem una volteta de 4 o 500 metres i tornem a incorporar-nos al carrer Clot de la Moto fins al carrer Castella Lleó, que és el carrer que dona lloc a l'última rodona de la platja, que diguem, sí. Ahir ja... La primera línia. Ahir mos queden 2 km 300, 2 km 400. Com? I ahir és quan la gent no s'ha de confiar. No? Això és ahí, ahí lo que diem sempre, això és el que diem sempre, que quan arriben a primera línia, que encara que veguen ja l'art de meta, que han d'anar en cuidado, en compte, i saben cada un el ritme que ha de portar, perquè encara queden 2 km 300 mos queden. 2 km 300. Han d'anar en compte tant això, perquè sembla que estàs en primera línia, dius, ah, en quedaran 200 metres, i no, i també perquè hi ha més d'un arc. Sí, exacte. Fins a l'últim. Sí, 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 sí. Perquè el primer arc crec que el tenim a l'altura del Hotel Bairén. Exacte. I després ja, no sé, uns quatre, al final... Uns quants arcs més, i després ja... Més, eh? Però l'eixida i la meta és en el mateix punt. Algo també molt important que volíem dins del recorregut homologat era que l'eixida i la meta fora la mateixa, i com deia Vicent, és més o menys a l'altura del Hotel Sant Lluís. O sigui que això. Sobretot això, i també que hi ha molta gent ens està preguntant si plou. Si plou, la 10K es fa. Això únicament és per a animar a la gent. La 10K es fa el dissabte. Si hi haguera algun problema molt greu, alguna alerta... Crec que no. Ha plogut, va ploure una vega, un xirimiri, en la mateixa així d'abans, però el que és ploure durant la carrera, no, ningú any. Cap. És la, que la no, qüestió, té, no té que ploure. La qüestió també és que per a tots els valencians o els que estem acostumats a córrer a la mar amb humitat i tot això, no passa res. Però la gent que ve de fora, Castella-La Manxa i Comunitat de Madrid, que venen moltíssima, moltíssima gent, sí que és veritat que correr en humitat no ho tenen tan dominat. O sigui que és un avantatge per a fer marca per a tota la gent d'ací. Jo recordo l'última que vaig fer, que va ser, a més, me vaig dir l'altre dia el record en Facebook, no? Estos records, sí, sí. Va ser fa 6 anys, i feia molta calor, però, clar, nosaltres estàvem molt acostumats a l'humitat, clar, perquè anàvem a córrer per ací, feia moltíssima humitat, però es podia córrer. Però recordo precisament aquest comentari, no? De la sí, gent sí. que venia de Madrid, que deia, ostres, que nosaltres no estem acostumats sí, a córrer. Sí, totalment, no, totalment. Res, nosaltres hem volgut tindre un avantatge a fer a la gent de casa. I però és com anar a córrer a un altre lloc que fa molt de fred. Sí, claro. Nosaltres no estem acostumats a fred. Sí. Heu mirat la climatologia per al dissabte? És que si ho dius, veure, serà per algo. Perquè... Nosaltres en Lídia, Caudel i jo, faltant un mes i mig, 2 mesos, comencem a calfar-nos el cap en la meteorologia. Però en esta carrera, com ja han passat de tot, sobretot en la cursa de la dona, sí. ja al final van decidir, fins al dimecres, dijous, del dia de la carrera, no mireu el tiempo. Exacto. O mirem, però no us ho comentem. Cada uno... Jo vull la mirat i estic content, però no vaig a dir res. Exacto. Bueno, sí, sí, sí. Content, ja vas dir. Ja està, ja està. No, únicament seria, pues, en lloc d'un postmeta amb gelats i cervesa i cosetes fresques, pues, igual pensem en un caldet calentet i ja està. O sigui que... Butxero, però... Sí. No, però calor farà calor, segur. Sí, eh? Sí, això, estic segur, encara que plau, bueno, estos dies ho hem viscut. Clar, que sí, sí, sí. I anem tots en manega curta. Sí. 11 edicions. Sí. Ostres. Ja són moltíssimes edicions. Són, a més, començar en el 2011, va ser, el 2011, en l'Avinguda de la Pau, en 1.200 o 1.300 persones, també, que, perquè sempre hem estat manejant-nos en aquestes xifres, molt bé, molt bé, i ha sigut un creixement i una qualitat, i hem passat de tot, en diverses eixides. No, dir, jo crec que he viscut almenys 4 o 5 eixides diferents, no? Sí, sí, van tindre 2 eixides, en el carrer La Pau, i després van tindre, quan vam entrar en Diputació, que ja vam arribar fins als 3.000, perquè Diputació venia moltíssima gent de fora, ahir van decidir passar a Clot de la Moto, i ahir teníem, que era un problema per a nosaltres, perquè teníem l'eixida en el Clot de la Moto i l'arribada al mateix lloc, a la primera línia. I després ja la vam mantindre durant 4 o 5 anys. Però després de la pandèmia, quan vam tindre les 1.000 persones, que no podien córrer més de 1.000, vam eixir i arribar al mateix lloc. Sí. I ahir jo
ella el millor dia, voleu que tornem? Jo dic, ja, tal. I al final menejamos entre dos, al voltant sí, de 2.000 persones. Jo crec que no fa falta és fer... És el millor. Exacte, és el millor. La veritat és que, inclús per a organització, el tindre l'eixida i la meta al mateix lloc, sabem que nosaltres, sí, i sí, tornem a donar les gràcies a tots els clubs, a les associacions que ens ajuden i que venen eixe dia, és molt més important tindre eixida i meta en el mateix lloc, els esforços sí, i la gent que necessites, que necessites a moltíssima gent per a tindre sí, una sí, carrera com esta, és molt més fàcil, més còmode, i la veritat sí, és que també després per al postmeta i tot, diràs que crea un ambient una miqueta més especial perquè està la gent ahí, anima i tot. I els voluntaris que tens en exacte, un lloc no ho veuen l'altre, que tenen, i al final pues, estem tots. Sí. Per als fotògrafs també. Per a tot, per a tot. Sí, sí, sí. La veritat que és una passada, inclús per a Xavi Blasco, si era de speaker, correcte, que començar en un punt i acabar en un altre, també mereix també, un punt. Sí, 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 totalment. Bueno, Xavi, ja que dius de Xavi, donar-li les gràcies perquè ell com a soci del club és una cosa, jo crec que porta tota la vida tant en la cursa de la dona com en el 10K. És un grandíssim professional. Menys mal que tenim un suplent de luxe, que si no vinguera ella, sabem on tirar mà. No sé de qui parleu. Mira, justament, aquesta setmana estaria jo per a fer despit. Tu estàs per a fer la 10K. Exacte, jo sé fer-la, eh? Inscripcions. Marc està inscrit, o sigui que, com a tanta gent, que fins a demà pot inscriure's. Marc està inscrit i no pot perdre-se-la, eh? No, vaig ho dic així públicament. Eh? Vaig a fer-la segur. I què he de fer per a replegar el dorsal? Pues, jo i totes les persones... Primer que tot, encara estan les inscripcions obertes, com deia Vicent, fins a demà a les 12 de la nit. O sigui que encara poden inscriure's. Estem molt contents de la inscripció, la veritat, de sí, la participació. Anem 10% per dalt de l'any passat. Més que l'any passat. I la veritat, això, com diem, és molt bonic el rebre correus també, i la gent a xarxes socials ha animat molt, i és que esta carrera no me la puedo perder, és espectacular. Sí que la veritat és molt bonic rebre aquests missatges. I bueno, pues les inscripcions, això, fins a demà, moltes inscripcions. On inscripcions de el què? On hem d'entrar per escriure? Ah, a la pàgina 10kgandia.com, ahí estan les inscripcions. I res, fins a demà, i la replegada de dorsals serà dissabte, de les 10 a les 2, i per la vesprada des de les 5 i mitja fins a les 8 i mitja, fins a mitja hora abans de l'eixida. Per la vesprada sí que serà en el moll d'Esborja, al costat de, bueno, on està el reté de la policia. Sí. Com s'ha fet més o menys sempre, per a tindre-ho més prop per a l'eixida. I bueno, pues, de matí? De matí estem encara decidint l'espai segur, però de totes maneres, quan se tanquen les inscripcions, nosaltres enviem un correu a tota la base de dades d'inscrits amb totes les últimes instruccions, la replegada de dorsals, els serveis, que n'hi haurà guardarropia, que hi haurà possibilitat dutxes, de tindre dutxes també en el Camp for Llopis, i bueno, pues, tota la informació necessària, sobretot demanem que per favor vinguin en molt de temps per aparcar, perquè sabem com està de normal la platja de Gandia, n'hi ha pàrquings públics i pàrquings privats, però que vinguin en temps, que arriben i puguen calfar o el que vulguen. La platja està preparada per al pàrquing, està preparadíssima. Clar. El problema és que el mes de juny a la platja un dissabte entra moltíssima gent. Exacte. És dir, que una vegada estiguem dins... Damunt este dissabte, que a part de per la 10K, estàvem comentant un poc en broma, però és realitat, és que sembla que arriba juny, comença l'estiu. Sí, sí, sí. I tot el món vol anar a la platja. Correcte. Això està molt bé, evidentment. És dir, que llocs per aparcar ja es posaran tots, perquè està el del Clau de la Moto, està el del Varadero, està el de la Universitat, el de la part nova que s'ha fet. N'hi ha molt de puesto per aparcar. El que passa és que n'hi ha que entrar dins. Sí. N'hi ha que entrar dins. Que el primer, jo recorde, el primer any de Diputació, que venien 1.500 o 1.200 persones de Diputació, perquè va ser el boom de Diputació, van tindre que retrasar la carrera a mitja hora, perquè la policia ens va dir que estava tan saturat l'entrar que ens va demanar si podíem parlar-te en els xutxes, perquè això depèn dels xutxes, perquè el que mana sempre és la policia, però clar, li tens que dir al xutxe, tens que dir, la policia me demana... Sí. I ho van tindre que fer. Entonces, a partir d'ahir, sempre demanem, per favor, que arriben un poc que vinguin abans. En temps. No, que vinguin prou abans. Això, que vinguin en temps. La cursa comença a les 9. A les 9. I molt important és que això és d'eixida i també les marques. Compteu meu. Perquè cada uno sap la marca que ha posat en la inscripció, sí, després que no flipe,
Eso és. Però que és molt important, perquè es posen han seu fet, lloc, com sempre, que això, un sub-35, sub-40, sub-45 i de més de 45. I per a mi que vaig a fer el rècord, on hem de posar? Crec que estàs sub-40, en primera fila. Estàs posat en sub-40, és a dir, que calcula que la faràs a 4.000. Sí, sí, clar. En 40 minuts la faràs. Bueno, bromes a part, molt important i que cada un respeta el seu caixó. I si per lo que fora s'haver equivocat i ell no volia fer sub-35 o sub-40 perquè era això, que es tira darrere, que no passa res. El problema, la pena, el problema és que un dorsal blanc, crec que és l'últim. Sí, el dorsal blanc, el blanc és l'últim. No pot entrar en el roig dels primers. Exacte. Clar. Però al revés sí. Si un roig s'ha enganyat quan ha fet l'inscripció, pot anar darrere. Claro. Per favor, respectem això, perquè és molt important per la gent que vol fer marca i tal, donar un poc de fluïdesa a l'eixida. No perquè tinga preferència el que corre més que l'altre, no, sinó que tu saps que en les carreres el que és més ràpid li dona més camí al de darrere, i el de darrere li ve millor a ell que el de davant isga molt ràpid. Sí. Si se fa un tapó, és complicat. Això, els dorsals tindran també un color diferenciat. Correcte. Els caixons d'eixida estan marcats també, a banda per el ritme, no, per el temps, per colors, i el dorsal està identificat en color roig, en color groc, en color verd o en color blanc, i així ja està clar en quin caixó han d'entrar. I ojalà poguerem batre el rècord. Justament anava per ahir, perquè esta setmana passada, crec que vau ser, sí, a les xarxes, vau publicar els dos rècords, masculí i femení. Sí. Tenim un recorregut que sabeu que va ser molt xulo. Sí, el que passa és que tenim un marcón, perquè Auchar va fer, clar, Auchar va fer 29-20 un any, no? 29-20. Sí. Auchar ho té tot. 32, i 34, sí. I 34 Fàtima, sí, que són marques respectables. Però jo crec que se pot fer. Si tinguérem la sort de que 5 o 6 que ens han dit que estaran al voltant dels 30 o baixaran dels 30, si està tota la carrera, perquè l'any d'Auchar és que el van apretar dos o tres fins a l'últim quilòmetre. Això és molt important. Però l'any següent, que va fer 30, en el quilòmetre 7 es va deixar anar perquè ja s'havia fulminat. I va ser una pena, perquè aquest any Auchar estava per haver fet 28 llarguets. Sí. Però bueno, esperem a veure... Tenim molta gent que ens ha comentat les seues marques, m'està revisant, i sí que estem contents i amb ganes de que arribi i veure les seues marques. La veritat és que és un altre dels atractius. Realment. Totalment. Perquè molta gent diu, els que correrem molt lento, com és el meu cas, la gent pot pensar, és que a mi em dona igual si hi ha un rècord, no, però és que realment sí que és un atractiu molt important per als atletes, no? Per als corredors reals de 10K que busquen marca, tindre una llebre que sàpigues que va fer-te un marcón i poder seguir-la en certa forma o anar darrere... Però és que, a veure, els primers ho tenen clar, ells necessiten tindre competència, està clar, els primers, però és que en una carrera d'aquestes característiques se poden fer 15 o 20 o 30 grups de gent que està buscant baixar de 30, baixar de 32, baixar de 35, i clar, és molt important que tu vulguis fer, tu per exemple, imagina que tu vulguis baixar de 40, que pa un, perquè pa un popular és una marca important, doncs tu potser aquest dia tindràs 100 persones o 90 persones que busquen el mateix objectiu que tu. Sí. I entonces, això és l'al·licient. El que vol baixar de 50, lo mateix. El que vol acabar-la, lo mateix, perquè se troba a soles, perquè jo sempre dic lo mateix, jo he estat, dels primers no, però jo he estat en el sub-4 este, ha estat ahir i ha estat també en el sub-50. I pa tot n'hi ha al·licient de veure't arropat per la companyia que puguis tindre. Molt important, una de les coses que jo crec que s'ha de recordar a les persones que facin per primera vegada una 10K, que també m'imagino que n'hi haurà moltes que sembla que tots els que vagin a fer tinguin una experiència, i no és el cas, n'hi ha cas de persones que diguen per primera vegada vaig a fer una 10K, que es deixen portar per la gent, però que tampoc es tornen locos. Exacte. A veure, jo és disfrutar-la. Han d'anar controlant. Jo sí que és veritat que li recomano a moltíssima gent que està també començant. També vam dir de moltes dones que havien fet la cursa de la dona, que si ja havien fet 6 quilòmetres corrents, doncs bueno, des de la cursa fins a la 10K, si havien estat entrenant, si havien fet fins 8-9 quilòmetres, sí que és veritat que eixe dia l'estar per la platja, l'ambientació, l'animació, les batucades, les discomòbils,
la gent, fa que al final pugues anar també una miqueta més sols de l'emoció, però com tu molt bé dius, i el que comentàvem abans, també quan arribes a primera línia, tindre controlat que queda molt de tros, i al quilòmetre 5 que n'hi ha un avituallament també més o menys per on està l'espai baladre, anar controlant, saber que has d'anar seguint el teu ritme i que són 10 quilòmetres, que evidentment si no estàs en forma o si no has practicat, nada. Nosaltres, en esta carrera que ens ha passat de tot, perquè han tingut moltes assistències sanitàries, moltes coses, i jo sempre dic el mateix. La gent que es comença a córrer i vol fer marca, la pot fer en la platja. I jo dic el mateix, per la gent que no està molt, molt iniciat i en el furor de l'eixida, perquè és normal, seguís molt ràpid, que isga, però que per favor en el quilòmetre 1 o quilòmetre 1 i mig, 2 màxim, que se mira el rellotge i que vagi per lo que ell creu que pot anar. Que no es pense que perquè ha fet un minut menys en el quilòmetre, els 10 seran igual. I que després, sobretot, abans, perquè nosaltres, totes les assistències sanitàries, li passa un report a Lídia, els metges, de lo que ha passat a cada corredor. I tots, el 98% o 99% de les vegades, mala alimentació i mala hidratació. Sí. Doncs és molt important que la gent no crega que 10 quilòmetres se fan arreu arreu. N'hi ha molta humitat, tenen que hidratar-se, tenen que menjar bé aquest dia i els dies abans. És habitualment, tenen que agarrar l'aigua i si van lentos, que porten la botelleta 2 o 3 quilòmetres i que se l'acaben. Perquè en la línia de recta, que sense voler apretaran més del que poden fer, hi ha un problema perquè falten 2 quilòmetres i pico. Hidratació. Habitualment en el quilòmetre 5. En el quilòmetre 5. Sí. A l'altura del baladre, un pèl més avant. Una miqueta més avant, sí. Ahí estarà l'habitualment, com sempre, en l'escola del Club Atletisme Saforteica, en tots els nostres monitors, en els federats, tots estan ahí, que també la setmana següent tindran també l'última jornada de Lliga, o sigui que així estan multiempleados. La veritat és que és una autèntica festa, i precisament parlant de festa, quan acaba tot, quan ja siguen finishers, tots els corredors i corredores, bueno, allí al final també tindrem... Postmeta, per supost, fruita, aigua, una bossa del corredor... El convoi del final, claro. Ostres, és que és molt guai, molt guai. La gent està lligant, hem de reservar per a... Que això queda clar també, hem de reservar per anar a sopar després, i aquest convoi... Sí. Ostres, però el que reserven tard... Sí, perquè sí, una vegada creues meta i estàs allí amb molta gent, l'ambient, sí, i tu què has fet i jo la què he fet, no i com has viscut. No, no, no. És fa llarg. Sí, perquè se fa molts comentaris, els temps que has fet, que el grup que jo anava, que m'ha enganyat de no sé què, i se fa molt ameno, i sobretot el que estava explicant Lídia, que ara ho acabarà de dir, el tema habitualment si la festa que tenim. El postmeta, sí, per supost, pues això, en una bolsa del corredor però completa, amb fruita només acaben també, amb gelats, amb cervesa, música, pues bueno, i també moltíssim més ofertes també, que ho enviarem pel correu a tots els inscrits de tota l'hostaleria de Gandia, s'han volgut volcar en este projecte també, que agraïm també a l'Ajuntament, al Servei d'Esports i a Turisme i també a Destí Safor i tota l'hostaleria que ha volgut fer descomptes per a aquestes persones que han participat en la 10K i demés, o sigui que al final el que un esdeveniment com este ix que ve és també gràcies a tots els voluntaris que comentàvem abans, l'organització també té la seva part de culpa, però també a l'administració, mitjans de comunicació que ens donen importància i donen veu, i en aquest cas també a l'hosteleria de la platja i demés que han volgut donar suport. El que està clar és que tot aquest tipus de carreres i curses, totes les que se fem, són projectes de ciutat, perquè al final si no intervenís tot el món, és complicat que hi hagi bé tot. Jo, sense anar més lluny, esta setmana hem reservat per a sopar després, en un restaurant, i quan vam cridar per a la reserva ens va dir, sou corredors? I van dir, sí, tenim un servei a les 11 que no posem mai, però que avui anem a posar-lo, anem a posar-lo perquè sabem que hi ha molta gent que ve de la cursa. Vull dir que l'hosteleria evidentment està molt implicada. Exacte, en aquest cas, sí, i agrair-ho perquè la veritat és que moltes vegades intentes fer coses i vas tocant portes i igual no totes s'obrin, però en este cas molt agraïts de que l'hostaleria... Al principi va costar, perquè al final costa, perquè són canvis, però jo crec que està la gent, l'hostaleria està conscienciada que hi ha carrera... El que passa és que comprenem que a vegades és un poc engorros per a ells, perquè tal, però al final després, jo sempre dic el mateix, si sumem, fenomenal, i al final ells sumen.
Tenen un poc d'incòrdia al principi en la carrera, però com ells ja, com bé has dit tu, això passa a partir de les 10, les 11 de la nit, escolta, clar, tots contents. Que diem, donem les gràcies per donar suport i demanem perdó per el temps en el que el recorregut està tot tancat la platja i ja està. No, però el recorregut és prou... Sí, no. Dona la vida també a les terrasses. Clar que sí, totalment, sí. La gent passant. Jo per acabar també volia, és que no hem fet menció encara, perquè està deu cas un memorial. Evidentment, sí, però nosaltres sempre ho recordem al final. Toni... Si no m'ho haveres dit, nosaltres ho haveres dit. Toni Herrero, s'imagina que estarà Amparo Victoria, la seva dona, que estarà Carlos Herrero, el seu fill. Bueno, no sé si dir-ho o no, però un integrant de la família enguany la farà. Ah, la farà? Sí. Júlia la farà, sí. La seva filla? Sí. I, bueno, Carlos Herrero també, lo que passa que li agrada més la bici. Sí, li agrada més la bici, ell és més... Sí. Però Julia sí que... Bueno, sí molt especial una vegada més, no? Sí, perquè jo sempre dic el mateix, que seria el club, que haver sigut el club sense Toni. Jo vam estar en un altre lloc i me preguntaven qui era Toni perquè no el coneixien igual que sí, i jo sempre dic el mateix, Toni ha sigut part de l'escut nostre. I ha sigut una persona que ja no en el club d'atletisme, sinó que ell ha estat integrat en la ciutat com a docent, com a formador, com a entrenador, com ha estat en la directiva del club, ha estat de xutx, ha estat en la federació, és que ho ha viscut tot, és que llevant de Júlia, Carlos i Amparo, el que més volia en aquesta vida era l'atletisme, i després el club. I ha sigut una persona molt, molt, i en el 10K, ell va ser, perquè clar, la idea ve del club, de fer-la, però ell és el que ens orienta, ens diu com ho hem de fer, parla amb la federació, l'homologuem, ell va ser l'alma mater de la cursa els anys que va estar. Bueno, i una de les persones més importants de la història de l'atletisme, sí, de la nostra ciutat, de la comarca, inclús en la comunitat valenciana i més enllà. Fa 7 dies que va faltar, fa 8 anys que va faltar. Efectivament, que per cert, tots els anys es fa i s'ha pujada. Amparo organitza una pujada sí. I molt emotiva. I el Facebook d'Amparo Victòria podem veure també les fotos i demés. Pues jo crec que està més o menys tot dit, però anem a recapitular ràpidament. I inscripcions fins a demà, que s'apunten fins demà a les 12 de la nit, encara es poden inscriure, i bueno, replegada de dorsals i demés dissabte, de matí i de vesprada, fins a mitja hora abans. Per favor, que vinguin en temps, que vinguin en temps per aparcar i tot, i bueno, pues, que s'ho passaran molt bé, que no dubten, si tenen dubte, que s'inscriguen, i així veuran que val la pena, i a disfrutar, a passar-se-ho molt bé, a començar a l'inici, el que comentaves tu, que ja no sos la gent que corre, és que pareix que este cap de setmana a la platja de Gandia comença l'estiu, i així intentarem que se celebre. I que no tingueu molts mals de cap. No, que va. Jo una cosa que no han dit és la quantitat de gent que veu la carrera fora del circuit, en la primera línia de la platja, en el carrer Clot de la Moto, n'hi ha moltíssima gent en el carrer veient la carrera, i això per al corredor és molt important. És un punt d'animació extra, no? Sí, perquè no se troba mai sol, llevant d'allà en rústiques, que són 300 metres, tot el que més, n'hi ha molt, a part del punt d'animació nostre, n'hi ha molta gent en el carrer, però molta gent. És que la correguem ens encanta, perquè cada dos per tres fem, hola? Sí, sí. Home, és que sou un poc coneguts, es passeu el dia saludant. Sí. La veritat és que sí. Bueno, doncs Lídia Balada, Vicent Bosca, moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres. Gràcies a tu sempre, Marc. Ens vegem el dissabte, això sí. Sí. I a disfrutar del dia, claro. 3 de juny, la cursa és a les 9 de la nit i allí tot el món està convidat per a veure-la i per a disfrutar-la. Fins a demà, les inscripcions obertes. Moltes gràcies, dos. Moltes gràcies. I moltes gràcies també a vostès per estar, com sempre, a l'altre costat de la televisió. Tornem demà.